El segon àmbit està dedicat, com hem dit, en els enregistraments que es varen produir en directe a l'espai. Es tracta de 22 discos que es varen enregistrar entre els anys 1993 i 2002. Algun d'ells no l'hem rebut perquè els documents que hem exposat aquí formen part dels ingressos per dipòsit legal que té la Biblioteca de Catalunya. Però d'altres, quan no s'han imprès a Catalunya, no ens han arribat. Aquest és el cas, per exemple, del disc de Jordi Barre a l'Espai, que en haver-se produït a França no ens ha arribat. En aquest àmbit també ens ha interessat mostrar com, a través d'altres vies d'ingressos, podem relacionar fons. Aquest és el cas del fons Joan Saura, un dels que va enregistrar un disc en directe, que la seva producció va arribar a la Biblioteca de Catalunya després que ell morís, l'any 2012.